Tornem al carrer, aquesta vegada a l'Avinguda Toni Maura, on s'ha celebrat la quarta jornada popular d'atletisme urbà que organitzen l'Institut Municipal de l'Esport i el Club Amistat. Prop de 400 participants han donat cita en un esdeveniment on s'han pogut veure carreres, llançament de pes o salt d'alçada. Muy bien, muy bien.